Hola, benvinguts a l'espai de reflexió de les 10 notícies. Després de gairebé un any, Espanya torna a tenir un govern amb plenes capacitats. Fa una setmana va ser investit president Mariano Rajoy. Dijous va presentar la composició del nou executiu i divendres van jurar o prometre el càrrec als nous ministres. A la pràctica, això significa que ja es poden començar a prendre decisions polítiques i a implantar-les, és a dir, a governar. Avui volem parlar de la governança, és a dir, de les relacions que s'estableixen entre les parts que participen en la presa de decisions en tot allò que afecta la col·lectivitat i la seva implementació. Analitzarem com som governats i fins a quin punt participem de les decisions que es prenen. Analitzarem diferents maneres de governar, les d'altres societats, les d'altres moments de la història i, per què no, les que encara no han arribat. I tot això ho farem amb l'Ismael Penya, en Josep Lluís Martí i l'Àngel Casals. Molt bona nit a tots tres. Josep Lluís, comences tu. Governar és manar? La resposta, diguem, ortodoxa hauria de dir que sí, però tots sabem que algunes persones que governen en realitat manen poc. De poder potser no en tenen tant, com ells es pensen a vegades. I tots sabem també que gent que governa molt bé aconsegueix governar efectivament sense manar, sense necessitar manar. Per tant, la relació entre govern i poder sempre és una relació complicada, tot i que, evidentment, hi ha una relació molt estreta, però sempre és complicada. Ismael, segur que vols dir alguna cosa sobre I tant! això? De fet, ja anava a dir que hi ha una diferència que cada cop és més pregona sobre el manar, el governar, i és la diferència entre prendre decisions i fer que coses passin. Jo crec que és una diferència fonamental i que va molt en la línia d'aquell Josep Lluís. Una cosa és que un pren moltes decisions, i això pot ser manar o pot ser governar, però no pot prendre cap decisió, però facilitar que puguin passar coses, que la gent pugui autoorganitzar-se, que els empresaris puguin treballar, obrir la paradeta, que el treballador pugui estar segur a la seva feina i pugui aventurar-se a tenir una hipoteca. I això no cal prendre moltes decisions, però sí que és configurar un ecosistema o configurar una sèrie de condicions de forma que la gent pugui prendre les seves decisions. Això també és governar, però segurament no té res a veure amb manar. Àngel. Jo crec que la pregunta jo la formularia en termes de si qui governa té poder. Ara parlarem de la relació del govern i el poder. I llavors, esclar, tenir poder és una cosa molt complicada. Primer perquè ningú té el poder absolut. És a dir, el poder sempre està molt més repartit del que sospitem. Però semànticament, Àngel, sí que s'associa això, o molta gent ho associa, no? Arribar al govern equival a arribar al poder. Sí, moltes vegades. Però i no és veritat, perquè el poder està molt repartit. És a dir, el poder, teòricament, representa la capacitat que es té per imposar sobre els altres unes determinades idees, normes, comportaments, no? Però normalment l'aplicació del poder respon més al consens i al repartiment de funcions que no pas a un ens centralitzat, com de vegades ens imaginem, que imposa la seva santa voluntat, no? I per tant, i de fet al llarg de la història sempre s'ha estat lluitant per formes diverses de repartir el poder, més que no pas per aclarir qui mana o qui no mana. Va, ja ens ha situat en la pista de la història. Àngel, des de quan hi ha governs com els governs d'ara, amb un primer ministre o amb un president de govern i el seu equip de ministres? Doncs des de fa poc. És a dir, el sistema de govern actual, això, amb un Parlament que tria, o teòricament tria un president del govern, que forma un govern i que respon davant d'aquest Parlament, això és el segle XIX dels estats liberals i dels estats constitucionals. De tota manera, cal dir una cosa. En part, aquest sistema també té un punt de ficció. La idea aquella de que l'estat liberal funciona sobre l'exquisita divisió de poders entre el legislatiu, l'executiu i el judicial no és veritat. I ara, aquest any de falta d'un govern provisional ho hem vist, això no ha funcionat així. De tal manera que moltes vegades, al llarg del segle XIX i del segle XX, el que ens trobem és amb un sistema una mica més híbrid, en el qual el govern ocupa un punt central entre uns poders, perquè les monarquies del segle XIX, encara que siguessin constitucionals, tenien una capacitat d'intervenció política que no tenen avui en dia, diguéssim, no? El cas de les repúbliques, i uns parlaments que eren bastant més dèbils del que normalment tendim a pensar, no? Sigui com sigui, el govern
quan ho és, de seguida d'establir una relació amb el poder, no? I com s'estableix aquesta relació? I ara penso en els famosíssims poders fàctics, no? I amb aquella sensació també molt estesa que al final els governs són titelles d'altres governs a l'ombra, dels poders fàctics, que són els que realment manen. I també recentment, amb tota la crisi del PSOE, també n'hem vist exemples claríssims, no?, per exemple. Teòricament, diguem, la visió moderna de l'Estat modern és que els òrgans de l'Estat han d'aglutinar l'ús de la força, no? De fet, la definició moderna d'Estat passa per aquí, per el monopoli de l'ús de la força en un territori determinat. Per tant, teòricament, com a mínim, l'Estat és el que ha d'administrar el poder que existeix en una determinada societat. Però, com dèiem abans, sabem que no és així, no ha estat mai així. I segurament avui en dia, per raons diverses també, ho està sent cada vegada menys, no? Tots veiem, per exemple, l'enorme poder que té cada vegada més el sector financer o el sector econòmic en general, no? Respecte al poder polític, no? De fet, respecte als 3 poders clàssics en els que es divideix el poder polític, i potser el quart, sumem el quart del periodisme, de fet el que avui en dia veiem és que hi ha molts altres poders, no?, a la societat, i que en alguns temes, com a mínim, fins i tot poden ser més efectius, tenir més poder efectiu que el propi poder polític. Jo volia afegir el 5è poder, que en parlen ja alguns teòrics, i que ve a ser la societat civil organitzada, però no organitzada com antigament. Antigament vol dir fa 20 anys, tampoc fa molts anys, que forma part també com una mena d'una altra institució que s'afegeix de més a més, que és més enllà dels partits, els mitjans, els sindicats, les ONGs. No és aquest tipus de societat civil organitzada, sinó una societat en xarxa que opera a diferents nivells i que és capaç, per exemple, d'afectar el sistema financer, parlem de Bitcoin i tot el tema que hi ha hagut amb la tecnologia blockchain al darrere i que pot afectar això. Parlem de la ciberguerra, per exemple, que afecta un dels poders reals, que és poder anar a la guerra o poder-hi no anar, però que en aquest cas a través de bots o de xarxes ciutadanes, volgudes o no volgudes, és a dir, podem ser nosaltres part d'una xarxa terrorista o ciberterrorista sense voler-ho ser, vull dir, no cal ni ser-ho. Tenim altres temes com organització o autoorganització de temes com l'escola o l'aprenentatge, de formes paral·leles, cada cop més potents, fora de les grans institucions que, a més, reprodueixen el sistema o reprodueixen la cultura d'un sistema. Llavors, jo crec que això encara és molt embrionari, però crec que val la pena introduir-ho aquí, tal com ho feia el Josep Lluís amb el quart poder, aquest 5è poder, que jo crec que cada cop serà més fort i que crec que encara, des de les cúpules o des de les zones on encara es prenen les decisions, crec que encara es menysté molt i, en la meva opinió, crec que val la pena tenir-ho molt en compte perquè anirà evolucionant. Jo crec que té una inèrcia cada cop més forta i jugarà un paper molt, molt important, si no en el futur, ja en el present. Tant com els poders fàctics més tradicionals? I tant, ara mateix... Amb el mateix pes? O més. És a dir, posaré 2 exemples. El primer exemple és que sempre diem no, la televisió encara és hegemònica. El que veiem és que per edats el consum d'hores de televisió en el món cau en picat en les edats més joves, per tant, hegemònica potser ho és avui, però quan ens morim els que estem en aquest plató potser no ho serà, no? Però l'altra qüestió és com veu la gent la televisió. I la gent en general, o si voleu parlem del primer món, ja no veuen la televisió com abans, amb la copa, el puro i la família asseguda a la taula, ho veuen amb una pantalla o amb 2 pantalles més, amb la tableta, amb el Twitter al costat. Llavors, no és només que es consumeixi menys televisió o mitjans o quart poder, sinó que la forma com es fa molt més crítica, molt més informada, és molt important. I és tan important que acabes afectant aquest quart poder. És a dir, quants titulars tenim aquesta última setmana que han sortit de les xarxes socials, han sortit d'un intercanvi entre ciutadans amb un polític, etc. Recordo una notícia fa 2 dies que un polític havia bloquejat amb una persona famosa del nostre àmbit sociocultural i això era notícia, i crec que ho era. Llavors, ostres, crec que aquest 5è poder ja està afectant aquests altres poders fàctics. És a dir, ens estàs dient que els governs d'ara i els del futur cada vegada més no només hauran d'atendre els poders fàctics tradicionals, sinó que han d'atendre tota aquesta nova veu que també s'està expressant de manera clara. Per descomptat. El que passa que hi ha 2 maneres de fer-ho. Una és intentant silenciar aquesta veu, i això és una opció, tan legítima com una altra, és a dir, es pot dir, no, jo sóc el que té els escons, sóc el que ha estat escollit, i això és soroll, i puc intentar minimitzar-ho o relativitzar-ho, i un altre, en l'altre extrem, llavors hi ha grisos entremig, no? En l'altre extrem és intentar cooperar amb aquests poders, com s'ha cooperat amb el sistema financer o s'ha cooperat amb els mitjans, i sovint jo crec que en profit
per tothom. Llavors jo crec que hi ha aquesta altra opció, que és treballar amb aquests altres poders que al final són la ciutadania, tampoc és que siguin uns poders dolents a l'ombra. I tot això, pregunta oberta, jo vaig plantejant coses, però vosaltres aneu dient. Tot això per aplicar el programa electoral de qui guanya el govern. O aquesta ha estat la línia a seguir fins ara, no? Després els programes diuen el que diuen, hi ha lletra grossa i lletra petita, hi ha coses que s'aguanten o no, però aquesta unilateralitat del govern de torn al que sigui a l'hora de decidir les polítiques també té data de caducitat en la mesura en què aquestes pressions siguin més fortes? Però és que jo crec que aquesta unilateralitat no ha existit mai del tot, en realitat, perquè el que explicava ell ara és... Home, amb majoria absoluta, una mica, no? Ni tan sols amb majoria, perquè, clar, de vegades oblidem que una cosa és redactar una llei, una altra cosa és votar-la i publicar-ne al Boletí Oficial de l'Estat, i una altra cosa és aplicar-la. Si no, podem veure algunes de les mesures que es proposava per part del govern anterior, que ha passat amb la llei de l'avortament, per exemple, on ha acabat la reforma judicial, per posar dos exemples molt evidents, o què està passant amb la LOMCE en els darrers dies. I això es va fer amb un govern amb majoria absoluta, perquè, com molt bé deia ell, és a dir, el poder al final és compartit de formes diverses. I, per tant, és necessària algun tipus de negociació o algun tipus de corretges de transmissió o de canals de comunicació. Als Estats Units, per exemple, ho veiem d'una manera molt clara amb l'existència de lobbys perfectament organitzats que defensen interessos molt concrets i que estan oficialitzats i estan registrats en el Congrés dels Estats Units per influir sobre la decisió dels governants. És a dir, pot un govern actuar a esquenes de la seva població? S'explica que quan encara existia la República Democràtica Alemanya, un ambaixador d'un país occidental que va estar a la República Democràtica Alemanya, parlant amb l'Erich Honecker, li va preguntar, que era en aquell moment el cap del govern de la RDA, però vostès saben si tenen el suport de la seva gent? Perquè vostès no fan eleccions, vostès no... I ell va dir, sí, sabem que si hi haguessin eleccions lliures, nosaltres tindríem el suport del 15% de la població. Diu, però amb això no es pot governar. Diu, durant una temporada sí. I la prova és que van governar durant una temporada, no molt llarga, o potser massa llarga per la gent que ho va viure, però una temporada. I per tant, és això, al final, o es negocia o es pacta o no hi ha poder que aguanti. Jo, si em permeteu, jo reforçaria encara més el punt. Jo crec que al llarg de la història recent, diguem, la democràcia, ha anat avançant, diguem, potser a un ritme més lent del que alguns voldrien, però ha anat avançant. I avui en dia hi ha coses que la democràcia ja no pot tolerar més, que potser fa 200 anys, o encara menys, fa 50 anys, eren habituals. Per exemple, hi ha decisions que avui en dia no es poden prendre sense comptar amb la ciutadania directament. I per això els referèndums, per més problemes que puguin tenir, i tots tenim exemples recents que podrien ser discutibles, els referèndums són necessaris per determinades decisions. Per tant, jo crec que aquesta idea de que l'Ismael deia hi ha dues actituds respecte al cinquè poder, o un l'ignora i fa com si no existís, o un l'intenta integrar. Jo crec que la primera opció ja no és viable. O sigui, la democràcia, potser sóc excessivament optimista, però crec que la democràcia té una fase ascendent al llarg de la història i hi ha coses que la ciutadania avui en dia ja no toleraria, ja no acceptaria que les decisions estiguessin sent preses en una altra instància de poder que ells no poden controlar. I per tant, jo crec que aquest és el camí, diguem, de futur que veurem cada vegada més. Jo en aquesta línia volia anar una mica enrere, quan jo parlava de si manar era prendre decisions o no. Jo crec que encara estem molt acostumats a que manar o governar és prendre decisions i és negociar en com prendrem aquesta decisió, però hi ha un recorregut que ve de molt abans, que és el que apuntava Josep Lluís, que crec que és on la ciutadania, o en general la democràcia, pot evolucionar molt i és recuperar, per exemple, la diagnosi. És a dir, qui diagnostica els problemes? Ara mateix tot queda en aquesta caixa tancada que pot ser el partit, el sindicat, o el Congrés, o el govern. En canvi, en diagnosticar què ens està passant, quins són els anhels que tenim, si volem un aire més net o volem una energia més neta, en aquesta diagnosi ara mateix no hi participa pràcticament ningú, o hi participa molt poca gent en relació a la població, i és un espai obertíssim que no afecta el debat aquest de bueno, i quan votem, votarem millor o pitjor. No cal. Diagnosticar el que ens està passant, si ho participa molt més. La següent fase és en deliberar. Ostres, hem diagnosticat. Com hem diagnosticat? Tenim 3 problemes, no en tenim un. Quin és el més important d'aquests 3? Quin tipus de solucions té cadascun d'aquests problemes? Quins costos, quins beneficis? Tot això encara no hem decidit res, però podem participar-hi i podem enriquir-ho molt més.
i al final és negociar, que és posar, segons la meva escala de valors, aquestes diferents opcions que hi ha, doncs les poso en una escala de valors, veig a què sóc capaç de renunciar i a què no. Aquests dies enrere es parlava de si Rufián o l'Esquerra havia negociat o havia pactat amb la dreta burgesa catalana. Bé, fa un ordre de valors i diu, doncs, hi pacto perquè avui tinc un altre bé, que és la independència, doncs que el poso dalt, no? Això pot ser més criticable, no? Però té un sentit i aquí, de nou, la ciutadania o aquests altres ulls poden aportar molt de valor. I encara no hem arribat a la part final, que és de decidir. I aquesta part perfectament la pot fer un govern més tècnic, amb uns, al final, a porta tancada, perquè ha de decidir unes coses que potser entre tots no les podem decidir. Però la part de diagnosi, deliberar i negociar és un camp que està per obrir, que és immens i que, ostres, que costa pensar, com deia ara Josep Lluís, que no tinguem recorregut en aquesta banda. Bé, jo en això m'agradaria introduir, perquè el tema té un nivell de complexitat, dos elements de reflexió, no? En el sentit del que estàvem dient, no? o del que estaves dient tu ara mateix. Primer, abans quan preguntaves des de quan tenim Consells de Ministres, no? Clar, els primers Consells de Ministres tenien 5 ministres, 6 ministres. És a dir, només hi havia un ministre de la Guerra, perquè això era imprescindible, un ministre d'Hisenda, i s'entenia com a ministre d'Hisenda el que recaptava impostos, no feia política econòmica, només recaptava impostos. Un de Justícia i Gràcia, perquè s'entenia que eren les dues coses, un ministre de Marina o de Territoris Ultramarins, etc. I poca cosa més. Ja s'acaba el govern. I, en canvi, ara tenim Ministeri de Sanitat, de Cultura, Benestar. Fa la impressió, que en part és certa, que l'Estat funciona, malgrat tot, mitjançant una lògica de xuclar la definició d'abans, és a dir, la concentració de la força. Per tant, si tu vols concentrar la força, l'has de concentrar tota. Per tant, l'Estat té una lògica, malgrat tot, de concentració de poder, sempre. I això provoca que, mentre que d'una banda l'Estat fa aquest procés de concentració, que no ha aturat, després podem discutir si hi ha espais que s'escapen ja de la capacitat d'un Estat, com és l'economia, no? Però la vocació continua sent-hi, i al mateix temps hi ha aquest altre element, que és el que la gent tiba sobre capacitat de presa de decisions, però encara hi ha un altre element, que és que en els darrers 25 anys, malgrat que s'hagi aprofundit en alguns aspectes democràtics, la gent, i parlo ara de la societat europea en general, ha perdut drets socials. És a dir, diguem així, objectivament, materialment, estem pitjor ara que fa 25 anys, pel que fa a la nostra capacitat de drets. I podem veure les lleis que hi ha ara, que no hi havia 25 anys, en el sentit de la repressió de qüestions com la llibertat d'expressió, com havíem vist el de l'alcaldessa de Berga. Vull dir que no és tan clar. És a dir, jo estic d'acord amb tu, però aquest procés no és lineal. És a dir, fa unes ziga-zagues que pot despistar molt. I si em permeteu introduir encara un nou factor, jo crec que estem parlant, fins ara hem parlat d'estat, poder, ciutadania, etc., des d'una òptica, diguem, d'estat-nació. Però tots sabem que el poder s'està anant cap a altres instàncies que estan molt més enllà de l'estat-nació, més enllà de les nostres fronteres. Per exemple, parlant en termes institucionals, doncs es calcula que el 60% de les decisions que es prenen en el Congrés dels Diputats venen a ser transposicions de normativa europea. No només, diguem, traduir la normativa europea, sinó també potser desenvolupar-la i precisar alguns detalls, etc. Però són desenvolupaments de normativa europea. El 60% d'aquestes decisions estan preses en un altre lloc. I això és un fenomen, jo crec que potser molta gent no n'és prou conscient. Sí, perquè el govern europeu no l'escollim. No l'escollim. A més, tenim un problema molt greu de dèficit democràtic a la Unió Europea. És més, hi ha decisions que s'estan prenent més enllà, també, de la Unió Europea. Allà no s'atura, diguem, aquest escapament de poder. Però, a més, jo crec, potser molta gent no n'és prou conscient d'això, però, a més, crec que en part, els polítics, diguem, tenen part de la culpa d'això, perquè crec que ells segueixen presentant-se a les eleccions com si el que està en joc és formar un govern, com si el governant que surti escollit pot implantar un programa electoral que tu deies al principi, de la A fins a la Z, amb tots els detalls, els ets i uts. I sabem que això no és així. I això totes les administracions ho fan, no? Totes. Que diuen que faran coses que en molts casos no estan en el seu àmbit competencial, però sí que estan en el seu àmbit a l'hora de ser govern, d'exigir-les, de demanar-les, de promoure-les, no? Efectivament. I a més, tu et referies a l'expansió del govern, de l'Estat,
que hem vist, diguem, amb la proliferació de nivells interns dins de l'Estat, les autonomies, les diputacions, etc. A casa nostra tenim diversos nivells, no? Les comarques, els municipis. Aquesta expansió institucional, diguem, del govern, que va acompanyada, paradoxalment, amb fuita de decisions i de poder cap a instàncies que estan més enllà de l'Estat, de fet, el que fa és que genera unes promeses i unes expectatives de que es podran resoldre determinats temes quan després veiem que potser els recursos no hi estan, no? I no sé, per citar un exemple, diguem, que tots podem tenir més al cap, no? Hi ha institucions o nivells d'administració que estan prometent gestionar el tema dels refugiats, que és un problema que efectivament preocupa molta gent i que ha de preocupar molta gent. Veiem que els estats potser no estan fent el paper que haurien de fer o que nosaltres desitjaríem que fessin. Algunes ciutats han intentat liderar una proposta alternativa, diguem, davant de la inacció dels estats. Barcelona mateix. Barcelona mateix i altres ciutats europees, però i amb tota la bona voluntat, segurament, d'intentar liderar una proposta que sigui efectiva, però el que veiem és que els hi manquen els recursos necessaris per resoldre aquest problema, perquè el que és evident és que aquest és un problema, com a mínim, de nivell europeu. Com a mínim, caldria coordinar una resposta a nivell europeu. No hi ha cap ciutat per si mateixa, per més bona voluntat que tingui, ni tampoc cap estat que pugui resoldre aquest problema, efectivament, per si sol. No, anava a dir, en aquesta línia, el que trobo que és una llàstima és que quan parlaves d'aquesta centralització, precisament no és només, diguem, de la societat civil cap a l'Estat o cap a l'administració, sinó de totes les línies de l'administració cap amunt. Llavors, són en dos sentits, és cap al sector públic i del sector públic cap a dalt, no? Quan segurament, ja no pel signe dels temps, sinó per l'agilitat que podríem tenir, hauria de ser potser com un rellotge de sorra. Unes parts han d'anar cap amunt, política de fronteres, política fiscal, política monetària, segur, que no han d'aturar-se ni tan sols a Madrid, i han d'anar segurament més amunt, amb una millora de la governança, en aquest cas sí de governança o de la democràcia, de com escollim els membres del Parlament, els membres de la Comissió i companyia. Però jo trobo una llàstima que no baixi cap avall, no? És a dir, un dels recels que té generalment el polític professional o l'administració és no deixar això en mans del ciutadà perquè no en sap. Molt bé, no cal deixar-ho en mans de l'últim ciutadà, però hi ha el penúltim ciutadà, que és aquell alcalde o regidor que potser sí que en sap o té l'estructura o la infraestructura política per poder fer coses i, en canvi, tampoc se li deixa a ell administrar-ho, no? Llavors hi ha molts problemes d'aquests que treballats a baix, i ara tornaré a la part dels refugiats, que estic d'acord, però amb un però, que sí que es podien administrar molt bé des de baix. I el però és que certament hi ha qüestions que han de tirar molt amunt, però també crec que és cada cop més fàcil articular xarxes de ciutats, i no sé si estarem d'acord amb això, però jo crec que el segle XXI veurà com serà el segle de les ciutats i el retornar, no tant a la polis grega, però sí a una certa concepció de les ciutats en contra de l'estat-nació. Llavors jo crec que ha de ser possible articular iniciatives entre ciutats que no diria que supleixin l'Estat, però que en qualsevol cas sí generin una mena d'administració estatal o de nivell estatal, però en canvi gestionar localment. En temes de participació, per exemple, ho estem veient a Cadis, Barcelona, Madrid, ara mateix entrarà la Diputació amb Local Red, i també moltes iniciatives de participació ciutadana que venen de la ciutat, però que s'articulen entre elles i fan una xarxa de participació on un ciutadà pot anar transitant entre diferents ciutats i no hi entra ni tan sols les supramunicipals, no? És que aquest és el debat del futur, eh? És a dir, jo crec que en aquest moment hi ha un debat, potser no explícit, però clarament implícit al món, sobre dos possibles models. Un, el que dius tu, que és el retorn a una certa idea de ciutadania i de xarxa de ciutats, etc. De fet, s'ha escrit molt sobre això i hi ha projectes d'estudi a nivell europeu sobre aquests temes, o bé l'altre model possible, que és el model imperial. És a dir, en aquests moments estem o entre el model de xarxa de ciutats o entre el model imperial. Quan dic model imperial no vull dir amb un emperador, sinó imperial vull dir construccions geogràfiques molt àmplies que englobin els antics estats-nació, el que pot passar amb la Unió Europea segons com evolucionés, no? O el que és la Xina avui en dia. La Xina sempre ha estat un imperi món, diguéssim. Doncs, llavors, la gran qüestió és cap on anem. Si cap a aquest model més europeu o fins i tot més mediterrani i que ja s'havia provat en el segle V i en el segle XIV, etc., o anem cap al model imperial, que tampoc és nou. I, de fet, si ens fixem, hi ha diversos llibres que s'han publicat en els darrers anys estudiant els models imperials
dient, no, és que el model imperial té una capacitat de supervivència molt més alt que l'estat-nació. L'imperi romà va durar 800 anys. No hi ha cap estat-nació que hagi passat dels 200, fins ara. El repte, de totes maneres, em penso, acceptant el que ara mateix deies, però jo crec que el repte, insisteixo en aquest punt, és com democratitzar aquestes instàncies de poder que estan situades més enllà de l'Estat, no? Perquè jo puc estar d'acord, diguem, amb la idea de les xarxes de ciutats i la cooperació de ciutats, no? De fet, diguem, la idea d'estat modern neix en un moment determinat de la història per respondre a unes necessitats que en aquell moment havien assolit un nivell geogràfic superior al de les ciutats, no? Segurament avui en dia està passant el mateix, més enllà de les fronteres d'un estat, i per tant és el moment de tornar a innovar, diguem, o potser inspirar-nos en figures del passat per buscar una forma d'organització del poder que respongui a les necessitats, perquè al cap i a la fi estem parlant d'això, de com donar resposta als problemes que tenim de canvi climàtic, de salut global, de seguretat global, etc. Però dit això, jo crec que el repte és com democratitzar aquest poder, perquè si no el democratitzem no serà legítim, no? O sigui, l'única forma que hem conegut al llarg de la història de legitimar el poder és la forma democràtica. De fet, el repte del segle XVIII, diguem, per parlar-ho en termes històrics, perdona que em fiqui en el terreny, el repte del segle XVIII, no?, de la Revolució Francesa i l'Americana, era com extendre la democràcia al nivell de l'Estat-nació. I Rousseau, el gran demòcrata del segle XVIII, diu, oblidin-se, això és impossible. La democràcia només pot funcionar als murs de la meva ciutat, de Ginebra, i punt, no? A l'estat-nació és massa gran, no pot funcionar la democràcia. Anem a suposar que la Revolució Americana tingués èxit en demostrar que sí, que la representació política i tot el sistema institucional que ells van innovar permetia conciliar l'ideal de la democràcia amb un nivell de presa de decisions que era enorme en aquell moment. Doncs avui en dia tenim el mateix repte per fer-ho a nivell supraestatal, no? A nivell, jo diria, global. Vull introduir ja un altre element, que és qui ens governa. Què demanem a la gent que arriba al govern? Això ens porta a la tecnocràcia. Aquí la filosofia i la història també crec que podeu aportar moltíssimes coses, no? Perquè hem vist moltes coses fins aquí. Avui estem parlant d'això perquè Espanya ja té govern, es va anunciar a finals de setmana, van jurar a prometre càrrec als ministres, i s'han fet moltes lectures, molts anàlisis, en clau equilibris de partit, doncs aquest d'estar aquí per contrarrestar l'altre, aquest forma part d'aquest col·lectiu del partit, aquest és amic del president i li devia el favor, aquest marxa perquè... etc. no? Clar, això, vist així, no obeeix a la lògica de pensar que governi gent preparada en les matèries que ha de manar, doncs, per dur a terme el programa o les polítiques que calguin, no? Qui ens ha de governar? Els filòsofs porten discutint això 2.500 anys, diguem, vull dir que em diríem malament si jo pogués donar ara una resposta explica'ns, breument explica'ns què diuen els filòsofs perquè ens ajudarà a posar les bases de la conversa. Bueno, és força conegut, diguem, que Plató responia a aquesta pregunta dient que els que han de governar són justament aquells que estan preparats, no? Ell deia als filòsofs, justament, potser per comprar cap a casa, però en realitat el que volia dir és els que estan preparats, no? Els que tenen els coneixements que són necessaris per governar, que sempre és un art difícil, no? O una tècnica difícil, i molt complexa. I això, diguem, era la resposta que donava Plató, però ja Aristòtil, des de la pròpia Grècia antiga, deia, bueno, un moment, governar justament és tan complex i tan difícil que cal, primer de tot, i l'Ismael abans feia referència a això, d'entrada cal fer diagnòstics, no? I cal reunir informació. I a vegades aquesta informació està dispersa entre la societat. A vegades les majories, no?, estan millor capacitades per identificar on estan els problemes, per exemple, què és realment un problema i què no ho és, no? I també, fins i tot i que pugui semblar paradoxal, estan ben capacitades, tot i que no siguin expertes, en identificar quines són les solucions adequades, no? Per tant, ja des de la pròpia Grècia clàssica trobem la figura d'Aristòtil, no?, reivindicant una mica un pensament, diguem, més democràtic i més del que recentment s'ha anomenat la sabidoria de les multituds, no?, o dels grans grups. Que abans l'Ismael també es referia i deia, bueno, potser la gent no sap de com s'ha de resoldre un problema. Bueno, ara trobem cada vegada més gent que està reivindicant que amb condicions adequades i si sabem organitzar aquest
saber aquest coneixement que està dispers, potser sí que la majoria i les multituds estan en bona disposició per identificar on estan els problemes i quines són les solucions que necessiten aquests problemes. Ara arribarem al present, Ismael, però al llarg de la història, qui ens ha anat governant? Quins perfils? S'ha assajat tot. És a dir, la qüestió és que podem trobar qualsevol tipus de model, és a dir, com es plantejava. Els reis per raons dinàstiques, òbviament. Bueno, els reis per raons dinàstiques, i clar, abans quan es parlava de la democràcia, clar, bàsicament, i seguim una mica Maquiavel, diguem, Maquiavel, que... Havia de sortir avui. Havia de sortir per força, no? Però, clar, de vegades es fan lectures molt radicals de Maquiavel, no? I en el fons Maquiavel el que t'està dient és que el poder s'ha d'exercir per conservar-lo, bàsicament, però sobretot per donar estabilitat. I, per tant, l'estabilitat s'aconsegueix independentment de si el sistema és democràtic o no, si aquest sistema té consens. I, per tant, al llarg de la història el que s'ha estat buscant són models que tinguin consens social al marge de com es prenguin les decisions. Llavors s'ha provat de tot. L'aristocràcia, entenent com donar el govern a aquells que han estat preparats exclusivament per governar, o per la guerra, és igual, els milites, els nobles, i són aquests, i només són ells. Els grecs, per exemple, tenien molt mala opinió dels rics i dels mercaders. És a dir, Aristòtil, per exemple, i Plató no volien sentir parlar de mercaders governant, perquè no, aquesta gent no, perquè aquesta gent són ambiciosos, només pensen en els diners. El que és molt vist. Sí. El que és molt curiós és que a l'edat mitjana s'intenta un sistema que s'aplica a les ciutats-estat. Per exemple, a Barcelona funcionava així, que és el sistema dels governs triats per sort. O sigui, el fet de que qualsevol ciutadà podia assolir un càrrec dins del seu estament a través d'un sorteig. I es feia un sorteig cada any, i així sortien els consellers, etc. Per què? Perquè d'aquesta manera ens assegurem que no governi ningú que vulgui governar, perquè si algú vol governar és perquè té alguna intenció al darrere, que ja no és legítima. I segon, com al cap d'un any el farem fora i no té opcions de continuar, no s'enganxarà al poder. S'ha intentat allò, la monarquia absoluta, el rei de dret diví, l'indiscutible perquè la seva legitimitat ve de Déu. S'ha intentat allò, sistemes parlamentaris no democràtics, com l'anglès, que partien de la idea de que existeix un cos polític que representa el conjunt de la població i que és aquest cos polític el que ha d'arbitrar o moderar el poder absolut del rei. I s'han provat sistemes democràtics i s'han provat sistemes assemblearis. Tenim experiències ja a l'edat mitjana de sistemes que avui identificaríem amb l'anarquisme o el comunisme primitiu. A la ciutat de Tàbor, per exemple, en el segle XV es va crear una comuna, o al segle XVI, a la ciutat de Münster, a Alemanya, també es va crear una comuna anabaptista que predicaven la fi de la propietat privada, etc. És a dir, s'ha intentat tot, i possiblement encara no hem trobat, no hem sabut donar amb la tecla adequada. La prova és que encara n'estem discutint. Doncs sobre la tecla adequada, a mi m'agrada molt quan has dit això del consens, perquè hi ha un estudi, crec que és de 2003, de Tibing i Morse, que el que fa és preguntar als ciutadans americans: vosaltres voleu governar, això de la participació i que volem participar, tot el dia participant, vosaltres què? I el que diu l'estudi aquest, que es diu democràcia sigil·losa, és que no, que la gent no vol participar, la gent vol que els deixin en pau. Recordem que 2003 és una època més o menys de bonança, llavors és normal que la gent també digui: mira, a mi no m'atabaleu, les coses em van bé, tinc feina, la canalla està contenta, doncs ja està. Curiosament, l'any següent, el Joan Font, que és un investigador del CSIC, sortit de l'ICOP i de l'Autònoma, fa una mena de contesta, perquè ho aplica al cas d'Espanya, i recordem que el 2004 aquí és una mica diferent ja, tenim ja el canvi de govern força convuls, i el que ve després amb el pa, Saló i el pre-15M que tenim, i el que troba el Joan Font és: sí, és cert, la gent no vol participar, la gent vol consens, la gent vol que les coses durin i que no els atabalin, sempre i quan el disseny institucional sigui bo. És a dir, ens és igual qui governi, perquè sabem que la màquina funciona bé. Qui ha de portar el cotxe? Mira, és igual, com que és un cotxe segur, que té airbags i té tot, que condueixi qui vulgui, perquè no ens matarem amb el cotxe. Ara bé, quan el cotxe està destrotinat, anem a buscar el millor conductor de la casa, perquè aquí, millor dit, el que farem és, primer portarem a arreglar el cotxe i després que condueixi qui vulgui. Llavors, és molt interessant aquest canvi, perquè jo crec que és el punt en el que estem, no? Hi ha tanta crisi, i no només per la corrupció, sinó en general perquè, com deia abans el Josep Lluís, els estats-nació comencen a fer aigües i els congressos
i parlaments, i partits, i sindicats, i ONGs, i tot el que hi ha dintre de les institucions democràtiques fan tantes aigües que hi ha un ressorgiment de anem a redissenyar el sistema. Llavors, per mi, la pregunta no és tant qui ha de governar, sinó com hem de fer-ho perquè sigui igual qui governi, perquè les institucions estan tan ben dissenyades que no serà igual qui governi, però sí que garanteix, també una mica tornant a l'equilibri de poders, no? Garanteix que en el legislatiu el vigila l'executiu, el judicial és vigilant entre ells. Però deixa'm afegir un element una mica més concret i fent una mica d'advocat del diable, però que són comentaris que jo he escoltat de la gent. No pot ser que un president d'un govern no parli anglès avui dia. Això ho hem sentit moltes vegades, no? I, de fet, el president Rajoy moltes vegades se l'ha ridiculitzat per això, no? O com és possible que algú que ha estat ministre de Defensa 2 anys, ara en una remodelació passi a ser ministre de Sanitat? Dius, com? No hauria de ser un metge que fos ministre de Sanitat? Segurament no necessàriament. Algú que conegui de gestió, etc etc. Això és perquè el disseny... Això que preguntava. Això és perquè el disseny institucional està mal fet. És a dir, escombro cap a casa o faig passar l'aigua per tot el meu molí, però si tinguéssim un sistema de partits molt més democràtic, que en lloc d'expulsar talent el cuidés, fos capaç d'atraure'l, de cuidar-lo, de fer-lo créixer. I talent no vol dir una persona que és un savi, que és el Nobel d'Economia, que l'hem caçat. No, no, vol dir que tota l'estructura gestiona bé el coneixement, és capaç d'establir ponts, d'obrir portes. Probablement, en un càrrec on fa falta saber anglès, doncs no hi arribarà algú que no sap anglès. Però no perquè no l'haguem escollit, sinó perquè ja no arriba a promoure's, perquè, o probablement la persona que ha d'estar a l'educació ja ha tingut una carrera en el món de l'educació, en l'àmbit que sigui, com a activista, com a docent o com a sigui, no? I, naturalment, el sistema que ha estat ben dissenyat ja li porta. Sé que sona una mica teòric, això que dic, però tindríem exemples o contraexemples positius de com gent que ha anat creixent doncs arriben a poder estar en el lloc, entre cometes, que els hi pertoca, o com a mínim que estan capacitats per estar-hi. Clar, perquè a més governar no és només conèixer bé la matèria, que també, sinó a més saber governar, que tu, com deies ara fa un moment, és complicat, és difícil. Molt complicat. I, a més, de fet, és que no passa per saber cap matèria en concret. Un bon governant no ha de prendre les decisions ell sol, no? Malament aniríem si prengués les decisions ell sol. Perquè no hi ha ningú, ni el Premi Nobel del que deia Ismael, que pugui tenir tot el coneixement necessari al cap, no? Per tant, un bon governant, evidentment, ha d'identificar on està l'expertesa, ha de saber escoltar els experts, no? Els experts el que han de fer és identificar diagnòstics, solucions, possibles alternatives, etc. I ell ha d'escoltar encara més gent, ha d'escoltar els afectats per cada una de les mesures, ha de veure com veuen ells les situacions i ha d'equilibrar tot això. Per tant, sí que requereix tenir unes certes aptituds, però no necessàriament coneixements tècnics en la matèria. Home, evidentment que hi ha determinats ministeris, no sé, Sanitat segurament pot ser un d'ells, on ajuda molt tenir coneixement del que és el món mèdic, no? No dic que necessàriament hagi de ser metge, però sí tenir un cert coneixement del que és el món mèdic i no aterrar allà de cop i volta sense saber absolutament res de com funciona un hospital i quines unitats hi ha dins d'un hospital. Clar, però si ser ministre forma part d'una carrera política, no? A vegades hi ha algú que entra al partit i quan ja es comencen a fer públiques les quinieles, no? De gent que saps que perfectament ho busca i, a més, per molts és la culminació d'una carrera política, no? La veritat és que aquí hi ha un problema que no és fàcil de resoldre, que és el fet de que, esclar, per fer carrera política, és a dir, per fer carrera dins d'un partit, que és el que et permetrà arribar a ministre, de vegades has de tenir unes habilitats personals que res tenen a veure amb la capacitat de gestió. I ara segur que qualsevol de nosaltres pot tenir al cap la imatge d'algun polític allò que parla molt bé o dona molt bé a càmera o és molt simpàtic i tal, però que, diguem-ho així, no li confiaríem, no hi ha un ministeri, no? Sinó simplement que ens vigilés a casa un cap de setmana, diguéssim, no? I a l'inrevés, hi ha gent de la qual ningú dubta de la seva capacitat de gestió que seria incapaç de guanyar unes eleccions, no? Perquè les coses van com van, no? Per tant, el problema és que, clar, el debat entre democràcia i meritocràcia és molt complicat, perquè possiblement al final tenien raó els medievals quan deien que el millor sistema era el de la mediocritas, és a dir, que governin els mitjans. És a dir, hi havia aquella frase que prové de la filosofia grega que té a veure amb la política: si ets el millor de nosaltres, sigueu, però lluny de nosaltres. És a dir, perquè una de les coses que els grecs feien era practicar l'ostracisme contra qui?
contra aquells que podien acumular massa poder i, per tant, desequilibrar el sistema institucional. És la idea dels mitjans, de la mitjania com a la solució perfecta per governs de consens, perquè així ningú... I, per tant, bueno... Això de la mitjania costa a vegades de traduir... Però tornant al tema del sorteig que tu mencionaves abans, que està relacionat amb això, Bertrand Russell deia que en societats no aristocràtiques, on el poder no és hereditari, i on no està preservat ja per alguna regla, diguem, determinada, que el preservi per una determinada part de la població, en principi hi ha més gent que estaria disposada a accedir al poder, i això vol dir que hi ha més competència per al poder. I si hi ha més competència per al poder, vol dir que la carrera per arribar al poder és més difícil. I quan això passa, diu Russell, podem predir que aquells que arriben són gent que ha de voler arribar al poder amb una gran intensitat, ha de tenir una gran ambició de poder. Perquè, si no, hi ha tants obstacles entremig que és fàcil que un després es desanimi o caigui pel camí. Per tant, si això és així, potser no és la millor solució. Potser no estaríem tan tranquils, abans deia l'Ismael la figura aquesta del conductor de l'autobús, potser no estem tan tranquils si sabem que el conductor de l'autobús és una persona que tota la vida ha volgut estar conduint l'autobús i no potser per una vocació de servei i de conduir apropiadament l'autobús, sinó amb una altra agenda personal, amb uns altres interessos propis. Per tant, potser sí que a vegades, almenys en alguns contextos, mecanismes així més oberts com el sorteig poden ser interessants. Jo volia reivindicar la mediocritat, però en el sentit que la deies tu, I deixa'm que posi un exemple personal amb una universitat que a més era estrangera, per tant que ningú se senti al·ludit. Parlàvem quin era el seu objectiu a mitjà termini i em deia, no, el nostre objectiu és tenir, en aquell cas, tal qual era un Nobel, un Premi Nobel. No n'hem tingut mai i volem un Premi Nobel. Clar, la disjuntiva que jo me'n recordo que jo li presentava era què prefereixes, tenir un Premi Nobel en els propers 20 anys o tenir 2.000 no premis Nobel, però sí doctors que probablement faran un servei en el país que el Premi Nobel no sé si te'l farà, no? Que jo aquí ja era parcial una mica amb la resposta, se m'ha vist, però, ostres, jo crec que la idea en política ens passa una mica el mateix. Volem aquell guru, aquell Premi Nobel, tots tenim l'Albert de Casablanca, allà el Premi Nobel d'Economia, i crec que molts cops oblidem els equips. Llavors, ostres, davant d'un gran líder, ostres, aquest líder és carismàtic, dona bé a càmera, però llavors està sol, perquè té uns equips, en aquest cas sí mediocres en el sentit negatiu, o no cal que siguin mediocres, senzillament que no s'entenen i no juguen bé. I en canvi, ostres, penalitzem la idea de que un partit polític o un grup parlamentari o el que sigui potser ha de ser més una feina d'equip, jo crec que sí, i hauríem de vetllar de si aquest equip és capaç de produir, de ser eficient i de ser eficaç, encara que potser no tingui aquella persona superbrillant, no? Llavors, ostres, jo en aquest cas sí que reivindicaria una mica destronar això de l'excel·lència per l'excel·lència, del líder pel líder, i mirar si hi ha equip al darrere, si hi ha gruix, si hi ha coixí. Són dues coses diferents, perdona. Una cosa és l'excel·lència. Jo crec que se'm fa difícil renunciar a l'excel·lència, diguem. Però el lideratge, que tu mencionaves ara, sí que veig els riscos que existeixen en el lideratge i, bueno, tenim exemples molt contemporanis, veurem què passarà aquesta setmana que ve amb les eleccions americanes, però tots tenim exemples de gent que és carismàtica, perquè si no ho fos no hauria arribat on ha arribat, que potser no són el model de polítics i de governants que perseguim. Per tant, jo sí crec que estem anant cap a un model de democràcia on el lideratge i el líder carismàtic, el que surt, el que dona bé a càmera, pertany potser més a un món on el que primava era potser la imatge televisiva, i crec que això cada vegada és menys important. Això ha estat important en un moment determinat i ha donat el que ha donat, però potser ara anem a un model més ric, potser també amb més perills o més riscos, però més ric, més complex, potser, amb internet i les noves tecnologies, etc., on el lideratge potser pot ser combatut, o potser tenim una alternativa en aquest líder carismàtic que és molt més horitzontal, molt més en xarxa, molt més oberta a la ciutadania. És que, en aquest sentit, i ara faré una reivindicació, en el món mediterrani, sobretot a Espanya, no s'ha donat, no sé si mai, però no es dona ara, que és una cosa que en el món anglosaxó és molt característica, sobretot en el Regne Unit, que és la figura del govern ombra. En el Regne Unit hi ha el govern ombra, que vol dir que per cada ministre hi ha un senyor a l'oposició que fa com de ministre o de contraministre. Doncs hi ha una persona que és especialista en educació, i ho és de veritat, una persona que és especialista en sanitat, una que ho és en infraestructures, en foment,
que això va en contra del líder carismàtic que és capaç de respondre a tot i avergonyir en el president o en el primer ministre en el Parlament, no? Clar, aquí no volem renunciar a això perquè volem aquest líder carismàtic, jo anava en aquesta línia, no? I en canvi, redistribuir aquest lideratge i que no cal que sigui tan sols un ministre. És a dir, l'ideal seria saber qui serà el proper director general o secretari general d'un departament perquè li has reconegut aquella legitimitat, t'agradi o no la seva línia ideològica. I saps que hi ha un equip al darrere, gent que coneixen aquella qüestió, que és capaç d'establir relacions, establir contactes, i no necessàriament aquell superlíder carismàtic que potser fa falta, però per aglutinar l'equip. Ell, com ell sol... És que, deies tu, els lideratges presenten molts perills, això és veritat, i normalment acostuma a passar que quan més inestable és una democràcia, més fàcil és que apareguin líders carismàtics. I això, he posat el cas de les eleccions nord-americanes, però a França, no cal anar massa lluny, hi ha una senyora, la Marine Le Pen, que juga un paper de lideratge que més li ve transmès pel pare, vull dir, una cosa que... Clar, i estem parlant d'Europa, això passa als Estats Units i diem, bueno, és que són americans, però això ja ens està passant aquí. I a Espanya mateix tenim molts líders carismàtics, diguem-ho així. No, que a Espanya moltes vegades encara és pitjor, tenim allò candidats a líders carismàtics que no arriben a ser-ho, però ells s'ho pensen, no? Que això encara és més trist. Però diguem-ho així, la figura del líder... Clar, és com quan... I posem una mica unes gotes de marxisme en l'estofat de la conversa, perquè... Clar, és com quan es deia, no, és que calen avantguardes. És a dir, quan tu parlaves del diagnòstic, els grups organitzats, que el partit, que és capaç de veure més enllà del que veu el conjunt de la societat i portar la societat cap allà, que són models que normalment fracassen, perquè, clar, al final, i tornem a la idea del consens, si les formes polítiques estan molt dissociades del model social i del model econòmic, entren en crisi. I la culpa no és de la societat, normalment acostuma a ser la culpa és del model polític que no s'adapta a la societat en la que està. I possiblement part del que ens passa és que estem en aquest moment, ara, en una etapa de transició econòmica i social que fa que tinguem formes polítiques que ja comencen a quedar molt envellides per la societat que se'ns ve al damunt. Tampoc hem parlat de la tecnocràcia, Ismael, que jo recordo una vegada que vam parlar d'aquest tema, els informatius de BTV, que també ha aparegut de sobte en anys de crisi, hi va haver el cas d'Itàlia, on directament es va posar una persona que responia a aquest perfil. Jo ja saps que no crec en la paraula tecnocràcia, en el concepte que suposadament se li atorga com a una cosa neutral deslligada de qualsevol tipus d'ideologia. No, ho hem vist perfectament. Actuar o deixar d'actuar jo crec que és política i sempre serà política. Rarament tindrem una actuació que sigui estrictament neta o objectiva. Rarament, potser, la decisió de tallar una cama a una persona que la té gangrenada, sí, però afortunadament, o no. La societat és molt més complexa, les relacions humanes crec que no ens permeten aquest tipus de tecnocràcia i, per tant, és fal·laç. És fal·laç. A més que, fins i tot, el model clàssic d'això de la tecnocràcia que vindria a ser el del metge, justament. El metge té un coneixement expert que nosaltres com a pacients no tenim, i per tant deferim a el que ens digui ell. Si ell ens diu que s'ha de fer això, doncs el tendim a creure-li, perquè ell ha estudiat molts anys i té experiència, etc. No només que això en política és molt difícil que es doni, així en aquest estat pur, sinó que, a més, inclús en el model del metge, nosaltres anem al metge a que ens expliqui primer què tenim, que ens ajudi a entendre el que tenim, i, per cert, perquè ell pugui fer el diagnòstic ha de comptar amb la nostra explicació i amb el nostre prediagnòstic, diguem, explicant-li els símptomes que nosaltres notem, però, a més, anem a que ens expliqui quines alternatives de tractament hi ha. L'última decisió només la podem prendre nosaltres. O sigui que la tecnocràcia, tornant al tema que tu abans mencionaves de la Unió Europea, que té un dèficit democràtic, molta gent diu, té un dèficit democràtic, sí, però tampoc és tan preocupant, perquè al cap i a la fi tu vas a la Comissió Europea a Brussel·les i està ple de tècnics i experts i de comitès i comissions, etc. I ells ja es preocupen del nostre interès general. Doncs potser sí que ho intenten de preocupar-se, però jo crec que és un tema molt seriós, perquè prenen decisions que van més enllà del que suposadament ells han de saber com a experts. El que sí és cert... Disculpa. Últimes reflexions, Anava a dir, el que sí és cert, per trencar una llança a favor de la tecnocràcia, és que les ciències socials solen ser bastant dolentes o febles, deixem-ho en febles, per fer prognosi, però són molt bones per fer diagnosi. És a dir, solen ser molt febles per saber què passarà, però sí solen explicar bastant bé què ha passat i per què. Llavors, si tecnocràcia vol dir no repetim els errors del passat,
Jo crec que això, en general, són bastant bons com a ciències socials, és a dir, i llavors entenc que els polítics es recolzen en la politologia, la sociologia, l'economia, les històries jurídiques, etc. En aquest sentit sí que podríem tenir uns tecnòcrates que diguessin el que farem és ideològic, això no ens en maneguem, però el que no farem és repetir aquells errors que sí els tenim tipificats i els tenim molt ben identificats. Molt breu, Sí, sobre la tecnocràcia. Clar, això ens porta al començament de la conversa. És a dir, qui li dona la legitimitat de poder a un tecnòcrata per fer el que fa? Perquè normalment els governs tecnòcrates que s'han posat són governs que en el fons actuen per delegació d'un altre. I per tant, la tecnocràcia pura no existeix. Divendres en Pius Alibec ens va explicar que ministre etimològicament ve de servir, no? És un servidor. Clar, al final és això. Qui governi, que governi per la gent, no? Perquè, de fet, estem delegant... Al final és un representant que el Congrés o el Parlament ha convertit en president, que tria un equip per governar, però que ho ha de fer. Això no ho haurien d'oblidar mai, no? Suposo, no? Aquesta és la clau de tot. Jo crec que això és fonamental. I això feia referència jo quan deia... Però ara sembla que això no passa, tampoc, no? Sí, efectivament, perquè hi ha molts interessos en què això no passi, no? Però jo crec que és fonamental recordar-ho, no? Com tu deies, hem de recordar-ho permanentment. El poder que nosaltres podem identificar, el poder polític que està en mans de certes institucions, és un poder delegat. El poder, en última instància, deriva només del poble, no? I, per tant, la idea de democràcia, jo crec que, abans dèiem, portem discutint 2.500 anys sobre aquestes qüestions. Cert, però hem avançat en alguns punts. Per exemple, un d'aquells punts on hem avançat és que avui en dia hi ha consens unànim sobre que la democràcia és l'única forma legítima d'exercir, d'organitzar el poder. Llavors podem discutir què és democràcia, com ho organitzem, exactament com ho hem de fer perquè funcioni bé, etc. I sabem que no està exempt de problemes. Però la democràcia és l'única forma legítima de govern, no? I en última instància ens ha de preocupar això, com està concentrat el poder, com està exercit el poder. Doncs em quedo amb això i també em quedo amb aquesta idea que la gent, no, i cada vegada més ja som un element de pressió perquè condicioni també el govern i el govern, el que sigui, doncs que ho faci millor. He governat bé la conversa? Molt bé, sí? Molt bé. Sí? Consens. Sense manar. Gràcies a tots tres per venir. Sense manar. I sense manar, no, només faltaria, no era l'objectiu. Acabarem amb bon humor. Hi ha una sèrie que segur que coneixeu, el Sí Ministre, el Sí Primer Ministre, que retrata com cap altre com es governa, no? O si els governs governen de veritat, no? Amb un humor extrem, de pensar que no són exactament així les coses, però jo crec que és una imatge, és una seqüència de Sí Primer Ministre que jo crec que ens farà riure en aquest últim tram del programa. Moltíssimes gràcies a tots tres i a vostès. Doncs fins la setmana que ve, diumenge. Liu! Sí, primer ministre? Que ha llegit això? Aquí diu que ahir van votar contra Israel a l'ONU. Sí, primer ministre. Però jo havia donat ordres expresses d'abstenir-nos. Em sembla que no, primer ministre. Vaig dir ben clar al ministre d'Exteriors que la meva ferma opinió era no prendre partit. És veritat, el ministre d'Exteriors es va apuntar a la seva ferma opinió. Però no va fer res. Perdoni, sí que va fer. Va preguntar al nostre ambaixador a l'ONU si ens havíem d'abstenir. I què va dir l'ambaixador? Va dir que no. Vol dir que el Foreign Office pot ignorar les ordres del primer ministre? És clar que no, primer ministre. No, la tenen molt en compte quan prenen decisions. Però els esdeveniments van molt de pressa. Van sorgir factors importants en les nostres relacions amb els àrabs ahir a la nit que vostè no coneixia quan ho va decidir. Va ser del tot impossible posar-lo al corrent. Si tinc el telèfon al costat. No va semblar prou important per despertar-lo a les 3 de la nit. Era d'extrema importància. La Casa Blanca es posarà frenètica. Suposo que li podrien telefonar abans de qualsevol votació a l'ONU, però en fan 2 o 3 cada nit quan hi ha sessió. I què puc fer per canviar-ho? Res, primer ministre, seria molt violent. Un cop fixada la política del govern, no ens podem retractar. Liuc, m'agradaria parlar amb l'ambaixador israelià. Em sembla que no, primer ministre. Vull parlar amb l'ambaixador israelià. No és gaire aconsellable si vols saber la meva opinió. Liuc, que no em sent. Llegeixi'm els llavis. És l'ambaixador israelià amb qui vull parlar. Naturalment, primer ministre, si vostè ho diu. Trucaré al ministre d'Exteriors i a Sir Richard i després telefonaré a l'ambaixador israelià. No vull el ministre d'Exteriors ni Sir Richard, només vull l'ambaixador. Li haig d'advertir que no fora gens correcte de veure'l sense que el ministre d'Exteriors hi sigui present.